Sí, com un 2%. ¿Por dónde van? Es que hay que pasar de la taula. Tenen que estar com els 3 mesos. No podria dir això, no havíem escrit això. No. No, sé que no es pot fer. No. És més tertulià del context i tot això, el tema de qualitat és zero. Llavors pensava, i si designen avui l'anual demà? I ho fas dir. No va, és que avui que podem dir a les 12. Però avui en realitat era el tema. I demà va anar. No, era la reductiva. Bueno, depèn de què vagi, però ell el que farà és un tema de context. Sí, o sigui, jo no el veig com a tema d'obrir entrevistes que no. No és un procés de personatge, sinó de tema. Sí, d'expert que ens assessora. Llavors, per aquesta reunió de redacció. Sí, és aquí. Avui tenim un... No és de fet. Sí, però vull dir, Sí. avui tenim. El butlletí anonim, Jo acabo la peça de matí. doncs a la tarda, com ahir has de posar O com la xarxa. sí. I llavors... El Lluís Duran divendres. No. El fem com a secundari, però no obriria el butlletí. Bueno, si et sé que sortia un... A no ser que digui, va canviar l'àrea. Però no Llavors sé. m'he de tenir l'escolari per divendres. Sí, Només avui com que prou no acabarà amb la seva. No fan no sé, això no és mal. Doncs allò que va avisar. Este va arriba. En sèrio. Em va trucar. Sí, quart d'hora acadèmic, estem a punt de superar-ho. Jo diria, arrenquem Sí, no, des d'allà. I Jordi, si vols apropar-te. no, quan vagi a temps poso aquí. Vale. No, perquè Fem això. faig la meva exposició aquí, llavors torno i no. Mira, Doncs demà, què tal? Perdoneu. no, t'estàvem Estàvem esperant. L'ordinador t'estava esperant. Molt bé. Perfecte. Li dono enregistrar? Li dono enregistrar? Sí. Vale. Ja ho he fet, ja ho he fet. Ah, perfecte. Molt bé. Doncs som-hi, no? Molt bé, doncs moltes gràcies. Benvinguts. Estem aquí a l'Observatori Blanquerna i avui la Glòria Barquer i Jordi Gisterri ens presenten l'anuari Comunicació i Difusió. És una eina d'estudi per a observar el perfil dels mitjans de comunicació i ells ens presentaran una mica el que vol ser volum zero, no? No abans molt, d'esta eina.
Moltes gràcies. A vosaltres, començo jo també fent-vos una mica el context de per què hem fet això, no? D'on surt al final. Primer de tot, gràcies perquè ens acolliu a Blanquerna, a l'Observatori Blanquerna de Comunicació i Religió. És quasi com una cosa obligada, és que no veiem una altra possibilitat que presentar-ho aquí. No és ben bé una presentació, és una sessió de treball, una sessió també d'estudi, d'intentar explicar què és aquesta nova eina que deia l'Alba que hem publicat a Catalunya Religió, i per entendre-ho hem d'entendre que nosaltres, Catalunya Religió, és un mitjà d'informació religiosa que neix fa més de 15 anys, el 2009, amb voluntat una mica de difondre el fet religiós a casa nostra de manera positiva, tenint en compte que la societat catalana ha anat cada vegada fent-se més plural i tenint més presència a les confessions, però sense oblidar que el que realment el nostre origen, el que configura la cultura, és el catolicisme i les arrels cristianes, i tenim molts elements que així configuren la vida de moltíssimes persones. Amb aquesta idea va néixer fa més de 15 anys el mitjà digital, i uns anys més tard es va erigir en fundació, que té el mateix objectiu fundacional, de fet, i té aquesta eina, que és el mitjà digital, amb altres projectes endavant, per al final explicar-li al món que el fet religiós configura la vida i l'estructura de moltes societats i moltes persones. I amb aquesta voluntat hem treballat sempre en equip i així hem intentat publicar sempre, fer un seguiment de les confessions presents a casa nostra, i explicant-ho de manera natural, transversal, mirant sempre l'actualitat, i és sobretot des d'aquesta mirada transversal que vam descobrir fa molts anys una mancança, i era també una mancança i alhora un neguit de totes les confessions religioses, i era que el fet religiós realment no estava molt present als mitjans de comunicació, era una tònica que anava escoltant-se, a reunió rere reunió, a xerrades, conferències, jornades que havíeu fet també a l'Observatori Blanquerna entre periodistes i confessions. Es deia sovint, però sempre ens mancava, i com ho quantifiquem, aquestes coses que sempre la gent explica i pensa, doncs al final necessitàvem una eina per dir és realment així, el fet religiós no s'explica als mitjans de comunicació, si s'explica, com s'explica, i com s'explica, en quin format i quina incidència té. I és aquí on neix aquesta nova eina en format d'anuari que us presentarà el Jordi. De fet, el Jordi és el director de la Fundació, a part de gerent, i és una persona que porta molts anys seguint l'actualitat i la informació religiosa aquí, aquest matís, però jo crec que tots entenem que té una expertesa i al final, amb els anys, hem anat acumulant una experiència que a base d'eines doncs hem posat aquí al servei, i al final jo crec que és una eina que va molt en consonància amb la Fundació, que pensem sempre com és que això no s'havia fet abans i que si ara tenim aquesta eina, doncs ara ens explicarà el Jordi la manera de com s'ha treballat i què pretenem amb això. Evidentment, com deia l'Alba, és un número 0 amb voluntat de molt recorregut. Deixo a tu la ment pensant d'aquest anuari. Molt bé. Doncs la Glòria ho ha situat perfectament. De fet, tenim aquí el president de la Fundació, que fa una mica de vergonya parlar davant seu, d'una cosa que ella explicaria molt millor, però també li agraïm que hagi vingut, perquè tots sabem que les fundacions darrere, aprofito per recordar-ho, sempre tenen un patronat, que són gent que dediquen de forma gratuïta i altruista el seu temps perquè les coses funcionen. I això és el que fa funcionar també aquest país i és bo avui recordar-ho. Sobre l'anuari, ara entrarem més en detall del que ja avançava la Glòria, que és explicar una mica el mètode, però vull fer una cosa primer. Els que hem treballat amb revistes tenim una mania que normalment la gent no té, que és que quan agafem un exemplar de qualsevol cosa, el primer que fem és mirar la pàgina 2, que és on hi ha els noms de la gent que ho ha fet. I fins i tot mirem quina és l'impremta i aquest tipus de coses que normalment ningú s'hi fixa. I ho volia dir perquè, evidentment, doncs, que he estat liderant jo i també tota la col·laboració de la redacció, però al final també havíem de donar forma i la forma en un producte d'aquest tipus també és important. I aquí vam apostar per l'equip de Saldonar amb el Francesc Gil, que és el que vam contactar i és el que fa el projecte, i l'Octavi, que és el que va fer la part de maquetació. Tenim unes fotos xulíssimes del Jordi Buixareu, vam fer una excursió un dia a Montserrat i vam anar a fer fotos d'antenes i coses d'aquestes. I també per destacar de la idea que teníem de com presentar-ho, perquè no sé si hem encertat, però el plantejament
És a dir, vam fer un plantejament, no sé si dir-ne clàssic o noucentista, però veiem una cosa sòlida, no una cosa així més informal, sinó una cosa que tingués una presència... Aquest clàssic que la nostra idea és que això d'aquí 10 anys ho puguem continuar fent així i se sostingui, que no sigui el trending topic del moment, sinó el format. Òbviament, també al seu primer número hi ha una cosa que els que no heu treballat tant en edició, potser no ho sabreu tant, però els que hi hem treballat ho sabeu tots, que és que una cosa és quan ho veus a pantalla i l'altra és quan ho veus imprès. I per això també parlem de número 0, perquè si hi havia alguna cosa que després diem, mira, això tal, quan ho veus imprès, en el segon, doncs ho permet millorar. I només de l'edició, un altre comentari que, clar, teníem fotos xules. Haguéssim pogut, per exemple, obrir la portada amb això. Però vam optar per aquest model. També amb aquesta idea de continuïtat que vol tenir l'anuari. És a dir, aquest anuari pot tenir un valor avui, però tindrà més valor si aconseguim mantenir-lo durant 10, 15, 20 o 30 anys. No ho faré, però sí té continuïtat perquè realment és el que permetrà un poc. I això va ser una idea de Saldonar, de l'equip d'edició, que em va semblar molt bona, i de fet vam estar mitja hora discutint si això anava dalt, a baix, el triangle, tot això, i al final allò típic que vam optar per la solució del mig. Però la idea és això, que cada any marquem amb un punt fort, que és comunicació i revisió, que al final és el punt fort de la nostra fundació, i llavors aquest àmbit temàtic. Com s'ha dit, l'anuari de 3 parts i em centraré en la tercera. La primera, que és el que canviarem cada any, és un monogràfic. Òbviament aquest any havia de ser Montserrat, faig una broma, també així teníem bones fotos, potser un altre tema era més difícil. Sí, haurem d'anar pensant. Però aquest any ja podeu intuir en què estem pensant, tenint en compte l'any en què estem, sempre que canviem d'opinió, però també crec que tindrem bones fotos aquest any. I a part del monogràfic, llavors, que el monogràfic serà el contingut variable en funció més de l'actualitat o de temes que en aquest moment estiguin de l'àmbit de comunicació i religió, temes que estiguin, siguin temes d'actualitat, per dir-ho així. I llavors, la segona part és dir nosaltres com hem recollit el fet religiós, i aquí és el treball de la Fe Més Glòria, no sé si potser explicar això, després passi al tercer. Al final, una de les coses que sempre es diuen als mitjans, hem de recordar, estem en una facultat de comunicació, que el periodisme sempre se'ns ha venut com a objectiu, l'objectivitat no existeix, no és una cosa que jo digui ara i em carregui aquesta idea, sinó que al final, en el moment en què un ésser humà pren partit, i més ara amb la intel·ligència artificial, que és imprescindible que prengui partit en una notícia, no pot ser objectiu, no? Hem de ser subjectius. Això no vol dir ni ideològicament cap a una banda ni cap a una altra, sinó al final som persones i tenim les nostres dèries personals, el nostre bagatge i sobretot la nostra línia editorial. Això és molt important. En el cas de Catalunya Religió, molt sovint diem som un portal d'informació religiosa, és a dir, l'actualitat ens marca què hem de treure, però hi ha una línia de treball, que és la línia editorial pròpia de la Fundació, que es va intuint a mesura que veiem de què parlem. I com hem dit de vegades, el fet religiós és molt desconegut a casa nostra i al final marquem l'agenda dels mitjans en funció del que traiem. I una de les coses, que és una frase del Jordi, però que jo crec que hem d'atribuir a tot l'equip, és que al final nosaltres com a mitjan no fem gaires editorials perquè la nostra editorial és el tema del dia que publiquem. És a dir, nosaltres podem decidir amb gran llibertat si avui traiem una entrevista al monjo de Montserrat, Manuel Nin, o demà parlem de l'anuari de comunicació religiosa. Ens permet aquesta flexibilitat i alhora estem dient-li al món que el fet religiós està present en moltes capes de la vida. O al final, si la comunitat ortodoxa a Barcelona fa una efemèride importantíssima, doncs posar el focus aquí també és marcar la línia editorial. Doncs amb aquesta idea vam fer un recull. És complicat perquè una de les coses que veiem sempre quan quantifiquem és que el mitjà digital ens permet ser un pou sense fons, és a dir, el fet religiós és riquíssim. Podríem, sempre ho diem amb l'equip, amb l'Anna i el Pau que aquí estan, que podríem omplir 3 o 4 butlletins, perquè de vegades, no per accés, no per manca de temes, sinó per manca de temps i d'efectius, no arribem a cobrir-ho tot, però el fet religiós és riquíssim a casa nostra, això és evident. I el que hem fet aquí és un recull, com veureu,
també separat i estructurat per mesos, hem intentat explicar de què vam parlar el 2024. Hem de pensar que és un anuari 2025 que fa una retrospectiva de l'any anterior, el 2024, i aquí veiem, desgraciadament, molts obituaris també de gent rellevant. És un format que no diríem que ens agrada fer, perquè, clar, publicar obituaris comporta que ens acomiadem d'algú, però sí que ens agrada el fet de poder explicar per què són importants aquestes persones, totes ho són, però per què són importants en aquest àmbit. I te n'adones que hi ha moltíssima gent que són referents a principi d'any, doncs un biblista i claretí al Jaume Cirera, però també un pastor protestant que va morir, que va fer tota la feina del català i l'ecumenisme de la confessió evangèlica. Als 30 anys de teologia en rigor, també va morir l'abat emèrit de Poblet, en Josep Alegre, però també tenim altres coses en el catolicisme que també és evidentment molt eminent en actes, ordenacions episcopals que ens agraden molt, els periodistes que ens hi dediquem, però també hi ha altres temes de com es fa la prevenció en abusos sexuals a l'Església, amb experts, amb entrevistes a fons, com les comunitats de parròquia i de base s'havien mobilitzat per fer una vaga de fam per exigir la pau a Palestina, el comerç d'armes. És a dir, al final, és això que diem, la confessió religiosa està absolutament amarada dins de la cultura i a tot el que és inherent a l'ésser humà. També el paper del laicat compromès, amb iniciatives concretes, però també la part del sembla Déu, les dones que reclamen dins l'Església un paper molt més rellevant, algunes coses més polítiques, com el papa francès, que va rebre una audiència privada amb el president de la Generalitat, Salvador Illa, noves ordenacions, també de nous abats, coses més socials, com la dispensa i la bulla papal per casar-se del bisbe en aquell moment, Xavier Novell, però també altres tradicions molt arrelades al territori, com el salpàs a Tona, que és una tradició ancestral que encara continua. És a dir, al final el que hem intentat fer, i quan direm de què hem parlat, és d'això mateix que dèiem, l'objectiu. És a partir de coses absolutament diàries, habituals, que la gent s'hi pot trobar, explicar-li al món que el fet religiós no és una cosa que puguis treure, que només és el culte o només és el diumenge, sinó que és, al final, forma part de tots els àmbits de la vida d'un ésser humà que tenen partit en l'acció política, en l'acció social, en l'acció educativa, en l'acció cultural. És a dir, al final hem fet això i jo crec que quan fem una retrospectiva mirem una mica, te n'adones que podríem haver fet 15 o 20 pàgines més. Hi ha un detall que no has comentat, que és un dels temes que ens preocupa especialment els últims anys, és que el problema que tenim amb la part gràfica i passa després amb la web, que és que a les fotos hi hagin dones. Perquè normalment els bisbes i els capellans tenen la mania de ser homes i això no ho podem canviar i, evidentment, el fet informatiu passa molt i aquí, de fet, en algun moment vam forçar si algun, ara ho diré també, algun personatge que aquí haguéssim dit, home, hem de posar una foto, el vam descartar, vam fer una discriminació, diguem, negativa, de dir, mira, doncs no posem perquè a les fotos surti alguna dona, perquè si no, per jerarquia informativa pura, pràcticament no ens en sortirem. Sí, sí que és veritat que aquí també és la línia editorial, no? Al final és un dels nostres objectius és intentar fer incidència i potser decidir què mostrar i què no mostrar. Al final no és tant què no mostrar, sinó afegir-nos a la necessitat que és visibilitzar el paper de la dona, que ja és prou rellevant a l'Església, però encara necessita un pas més. I sí, com diu el Jordi, és forçar de vegades i dir davant d'una notícia absolutament rellevant informativament o amb més ressò, Catalunya Religió aposta per fer una mirada una mica més transversal i potser més acurada, més local, més petita, més potser desconeguda, treballar una miqueta més, això és veritat, anar una mica més lents, però fer-ho millor. Aquest és un dels punts. No potser fer-ho tan ràpid, sinó fer-ho millor. Doncs, si us sembla, passem al tercer punt de l'anuari, que és el que presentaria allà amb un cert estat. A veure, la tercera part, que és, o sigui, el que hem explicat ara i aquesta síntesi que feu la Glòria era de què hem parlat nosaltres, però evidentment aquí l'important que és de què parlen
els mitjans generalistes. Clar, el nostre àmbit de presentació, en el cas de Catalunya Religió, comença i acaba. En el cas de l'àmbit generalista és que és infinit. Per tant, era molt difícil veure un tuit publicat a Austràlia també pot ser un input informatiu. Llavors, aquí, evidentment, per la singularitat nostra de la Fundació i per l'àmbit que nosaltres treballem, el que he fet és centrar-nos en els mitjans generalistes, bàsicament en difusió a Catalunya i a Andorra. Aquí, en aquesta mostra, evidentment hem exclòs altres mitjans especialitzats que donarien una visió diferent, sinó que agafem les notícies de l'àmbit religiós de mitjans generalistes en difusió. D'on ho hem tret, això? Clar, podríem estar tot el dia retallant diaris i guardant enllaços de notícies i no acabaríem mai. Aquí la sort que hem tingut, que és també el que ens ha permès engegar aquest projecte, nosaltres tenim un servei també vinculat, que és l'empresa Animaset, que és una empresa de serveis, i un dels serveis que ofereix a diversos clients és la producció de dossiers de premsa especialitzats. I un dels que fa és un dossier de premsa d'àmbit religiós. Nosaltres el que tenim és que tenim contractat una de les empreses d'aquestes que un dels serveis que fan és facilitar-te una base de dades amb tota la publicació del dia dels mitjans digitals i impresos. A partir del filtre que nosaltres apliquem és quan produïm aquests dossiers de premsa diaris. En aquest cas, el que hem agafat és el del fet religiós. Hem fet també altres àmbit educatiu o alguns especialitzats en algun client que vol saber si cada dia surt alguna cosa seva o no. Llavors, el tenir aquest material d'un dossier de premsa és el que ja ens ha permès tenir una base de treball. Per tant, la mostra l'hem basat en això. Té la limitació que també vam anar, que per això també estem en un moment zero, perquè durant l'any hem anat modulant aquest dossier i potser coses que a principi d'any, si no sortien, a final d'any sí que les treien perquè ho vam com anar refinant el servei. Amb això on hem arribat? Amb aquesta idea de tenir unes dades que ens puguin fer una aproximació quantificable i qualificable. És a dir, volíem combinar posar algunes xifres, tot i que són xifres molt relatives, perquè no hi ha l'univers està molt difuminat. És a dir, si tu treballes amb 100 notícies i la mostres de 100, pots dir, bueno, doncs a les 100 han passat 100 coses, 10 són això, 10 són això, 10 són l'altre. Clar, nosaltres n'hem agafat 100, però potser són 120. Llavors, afirmar, o sigui, no hi ha un sostre. Com més mitjans tinguéssim de recerca, més digitals abastéssim, més publicacions abastéssim, doncs potser els números variarien. Però creiem que la mostra és prou important com per fer una aproximació quantificable, raonable, i també que tinguem prou material com per qualificar-lo. No és, i estem a Blanquerna, no és un estudi estrictament acadèmic. O sigui, això una tesi doctoral, un tribunal de tesi ho tomba, perquè no hi ha un mètode estrictament acadèmic. Però sí que hi ha una voluntat d'aproximació, no diré acadèmica, ni científica, però rigorosa. Diguem que aquest seria el plantejament. Allò de dir, mira, això ull, em sembla que aquests parlen de no sé què. Bé, com deia la Glòria, el que publiquem ara, que és les dades del 24, sé que estem al febrer del 26, que em direu aneu tard, sí, anem tard, però també ha sigut, i ara us explicaré durant com em centrarem el procediment, també ha sigut perquè el primer, a mesura que hem anat produint, també hem anat modulant, que això de vegades vol dir tornar enrere, cosa que ara, amb el segon, potser alguna cosa hem de matisar, però ja no ha de passar. És a dir, hi ha la complexitat d'establir primer la manera. I també us faig un parèntesi, també us explicaré un secret. Ho teníem bastant encarrilat la primavera del 25 per publicar ja abans de l'estiu, el 24. Es va morir un bisbe de Roma, que és molt important, i tot se'ns va anar una mica la gent d'en l'aire i després ja ve l'estiu. I llavors, al final vam treure l'opció de dir, mira, el traiem tard, però el traiem,
i amb aquesta voluntat de també de que sigui un número 0. Finalment, la mostra conté 4.575 notícies, és a dir, que hi ha hagut que són els índexs. Després entraré més en detall de què és el que hem tabulat. No m'entretinc amb això, ho teniu en l'escrit, en la publicació. Hi ha 121 capçaleres, òbviament la presència de cada capçalera és molt diferent, no és el mateix La Vanguardia que el Pallars Digital, per tant el pes és diferent. I com a criteri de selecció, evidentment, i intentem cobrir-los tots, tot i que tots mai es pot dir perquè l'univers és infinit de mitjans, però els locals i els comarcals, és a dir, si en trobem un que se'l pugui qualificar de mitjan, estem parlant de blogs o d'un senyor que publica les notícies del seu poble, no? Però aquests sí que els intentem cobrir bàsicament tots. I en els mitjans nacionals, en l'àmbit digital i paper, de fet, en capçalera paper tampoc ara són tants, i sí que contemplem mitjans estatals amb la idea de completar l'ecosistema comunicatiu de Catalunya. És a dir, Catalunya té un ecosistema comunicatiu propi, té uns mitjans propis, però no podem obviar que el que surt en determinats mitjans que no es publiquen a Catalunya, doncs, evidentment, també influeixen en el discurs. I al final, com que aquí al fons el que ens interessa no són tant les dades, sinó quin discurs estan generant els mitjans sobre el tema comunicatiu, no els podríem obviar. Després entraré, que és el que explicaré ara, com hem valorat aquests temes. Què hem fet, doncs? Com ho hem fet? Aquí, jo ara seré molt avorrit, però avui, com que estem a Blanquerna, farem una cosa que amb la presentació que volem fer més, diguem, festiva del número del 26 no farem, i avui entro en detalls avorrits, però jo crec que avui és el moment de fer-ho, també perquè ens ajudeu a corregir-los. Per això estem dient que estem en una sessió més de treball. Per tant, nosaltres partim d'una base externa, que és el servei, el proveïdor que tenim contractat, que ens dona tota la informació, i el dossier de premsa que produïm és un dossier que es produeix a partir, òbviament, de paraules clau, perquè és impossible que algú cada dia es llegeixi tot el que hi ha, però sempre hi ha un filtratge manual. És a dir, el dossier que arriba als clients i que nosaltres hem utilitzat després per fer això, té una persona que mira abans d'enviar-lo què surt allà. I si, sempre poso l'exemple, si han fet obres a la rotonda del Pare Claret, per molt que parli dels claretians i del Pare Claret, allò no surt al dossier de premsa de religió, o a l'Avinguda Joan Maragall, o el que sigui. De tots aquests registres, els 4.000 registres que us deia, què hem fet? Primer, fer una fitxa de cada un, que és posar el titular, el mitjà que pertany, l'edició, perquè clar, hi ha molts mitjans que tenen edició digital i edició impresa, la data de publicació, el valor, que és un camp que comentaré després, i un cop això, que això està extret directament de l'índex del dossier, de cada un generar un petit resum de 600 caràcters sobre el contingut d'aquella notícia i l'extracció pura de noms propis. Potser és el nom propi de la firma o és el nom propi del protagonista de la notícia, però també hi ha noms propis de noms que se citen, es mencionen i tal, i això és el que permet fer la llista de noms propis. Un cop tenim aquests registres, hi ha un últim pas, que és a cada un d'aquests registres adjudicar-li un valor de la categoria A i un valor de la categoria B. La idea era al principi, que per això dic que ha sigut lent perquè hem anat modulant a mesura que anàvem avançant, la idea era al principi a cada notícia donar-li una categoria. Informació papa, dones i església, acció social, tal. Però veiem que grinolava, perquè de vegades, per exemple, hi ha notícies que poden ser polítiques, però que alhora parlen de l'acció social de l'Església. No és el mateix. O pot parlar un bisbe i pot estar dient, ara anava a dir una cosa a favor i una en contra. No perquè parli un bisbe, això mateix en si no és només, és una clau important, però també és la clau. I en l'àmbit de les confessions no catòliques també era una mica, es parla dels budistes, però de què parlen? Parlen de temes espirituals, parlen d'abusos, parlen de qüestions culturals, parlen de cinema. Per tant, ens vam veure amb la necessitat de
tenir una doble categoria per realment afinar la categorització d'aquests això. Òbviament, com us podeu imaginar, això fa 10 anys no ho hauríem pogut fer i sense el suport de l'IA era impossible. L'any passat no tant, però amb el procés que estic fent aquest any ja és molt fàcil utilitzar-ho perquè faci els sumaris i t'extregui dades de... perquè la IA sovint és tonta, però sap llegir molt bé. Tot el que és el bolcatge, això t'ho facilita molt. I llavors, amb els resums, extraccions i fins i tot amb la categorització, ja li pots donar paràmetres perquè t'ho faci. Òbviament, no és penjar uns PDFs, és apretar un botó i que et surti, perquè tot s'ha de revisar. Perquè si no, també aquest informe no tindria cap mena de valor. És a dir, i tots els registres, la IA t'ajuda a fer una mecànica i és més fàcil validar que anar posant, però s'ha de fer i s'ha de validar i, evidentment, aquest projecte no té... O amb els resums has de donar un cop d'ull. També, si no coneixes el producte, és molt més complicat. Però, clar, els resums on sortien bisbes que estaven morts. Això està malament i s'empenyava que un bisbe d'aquest... Doncs això, evidentment, s'ha de validar per una persona humana. Només com a exemple, aquí es veu molt poc, però això seria... Aquí hi ha 3 registres i és els camps que us he dit. O sigui, això ho heu de multiplicar per 4.500 i són els registres que hi ha. Òbviament, això sense la IA no gestiona. I després, a l'hora de buscar, també de fer els resums i veure temes, a partir de les categories ja es pot anar ordenant, però necessites una ajuda externa perquè si no és inviable. Tot i que, insisteixo, això ho pot fer una intel·ligència artificial, però si qui ho gestiona no en té ni idea de què està parlant, tampoc funciona. O sigui, els humans, jo crec que amb això no són prescindibles. Em centro, no sé com anem de temps, en un àmbit molt específic, que això és potser el concepte més estrany i que seria més discutible, i sobretot pels que esteu més en el món acadèmic, de com ho hem fet, que aquí us diria que aquests són els meus principis i si no us agraden els podem canviar. Però en tot cas, canviem-los el segon any, no els canviem quan en portem 10, de dir, home, amb això et vas equivocar. No. Però aquí hi havia un problema de, com que hi havia una voluntat de quantificar, com posem un número. Per 2 motius. El primer, per la dificultat de sumar audiències diferents. I si no haguéssim hagut de fer 2 estudis diferents, el digital i l'imprès. Però tampoc buscàvem això. El que buscàvem era una mica l'impacte. Per tant, havíem de trobar una fórmula que ens funcionés més o menys, insisteixo, sense voluntat acadèmica ni científica, però que ens orientés amb això. I després la dificultat de sumar audiències d'un mitjà estatal, d'un mitjà nacional i d'un mitjà local. Clar, si dius això ha sortit al País, però és que per la gent del Vendrell el que surti el 9-9 va a missa. El 9-9, sí. Perdó, 3 de 8, m'he saltat un número. El 3 de 8. El 9-9 és a Vic. Doncs per la gent del Vendrell és més important, surt una cosa d'una comunitat religiosa del Vendrell el 3 de 8 i allò és el que marca l'agenda allà. El dia que el pressupost de la Fundació augmenti per 10 gràcies als donants, que sou sempre molt generosos, potser farem seccions d'aquest informe comarcals. Però com que no estem aquí, havíem de trobar una fórmula. Llavors, el que em va semblar més raonable, com que el mateix servei que utilitzem del dossier de premsa ens dona aquesta dada, utilitzava la dada del valor publicitari. Es podia utilitzar la dada d'audiència, però aquí és on hi hauria aquesta penalització que comentava. Per tant, el valor publicitari sí que no corregeix gaire el tema de digital, paper, impacte, no ho corregeix tant, però sobretot et corregeix una cosa que és molt important, que és que en el paper et pondera molt diferent una pàgina sencera que un breu. Perquè una cosa que em trobava que era, hi havia una presència molt important d'avui els 3 toms a no sé quina parròquia, avui a tal església se celebra no sé què, de premsa local, però que estan parlant de 4 línies. Allò és un impacte que jo crec que no hem de menystenir a l'hora de tenir-ho present, però clar, no ho puc comparar amb una portada de La Vanguardia o amb una obertura de l'informatiu de TV3. Aquí no entraria perquè estàvem en àmbit audiovisual, sinó en àmbit digital. Però, llavors, el valor publicitari era la cosa que potser et permetia compensar una mica. És a dir, calcular si aquest impacte s'hagués hagut de pagar, quan s'hauria pagat.
quan ho vaig tenir tot, clar, aquí també llavors ens trobava que penalitzar els mitjans locals perquè, òbviament, el valor publicitari que es dona a una notícia a l'ABC, que també està en aquestes dades, que es publica a Madrid, no té res a veure amb el diari de Girona. Per tant, hi havia alguna manera de ponderar. Llavors, i que això que el paper o, per exemple, tenim mitjans catalans que es publiquen a Barcelona, estic pensant concretament al Periódico i al País, i per dir La Vanguardia, el Periódico i La Vanguardia, però que són mitjans pensats en l'àmbit estatal i fins i tot internacional, llatinoamericà, pel tema de la llengua espanyola, tal i qual. Bueno, clar, potser comparar una notícia amb l'Ara, amb La Vanguardia, el valor publicitari que em donava era molt diferent, perquè és molt més car publicar el digital de La Vanguardia que publicar el digital de l'Ara. I, per tant, vam fer dues correccions. Una, que com dic són discutibles, una, en els mitjans catalans, és a dir, que es fan a Catalunya, però que tenen projecció estatal o internacional, el valor publicitari ho vam dividir per 3. Amb aquesta idea de dir, bueno, allò, 1/3 dels lectors són a Catalunya i 2/3 són fora. És discutible, però era un criteri. I amb els impresos que es publiquen fora de Catalunya dividíem per 4, amb la idea que Catalunya representa un 25% de la població espanyola. És a dir, si l'ABC publica una cosa, considerem que l'impacte de Catalunya, en lloc de ser 10, és 2,5. Si La Vanguardia publica una cosa en paper i el valor és 10, li donem 10, perquè La Vanguardia en paper, bàsicament, es llegeix a Catalunya. Si l'Ara publica una cosa i el valor és 5, li donem valor 5 perquè l'Ara, bàsicament, es llegeix a Catalunya. Si l'Ara digital publica una cosa i el valor publicitari que ens dona és 5, li continuarem donant 5. Però si La Vanguardia publica una cosa en l'àmbit digital i el valor és 9, i li donem com a valor 3. Aquesta és la lògica que hem seguit. És discutible, però era la lògica que ens permetria això. Això, tota aquesta combinació, és el que ens dona un valor que al final ens dona un número. De fet, en la presentació gràfica que hem fet i en el que hem presentat per escrit, el que hem fet és dividir per 1.000. És a dir, els valors eren d'1.000.000, de 900.000, no sé què, per facilitar la lectura, perquè l'objectiu, insisteixo, no era donar un preu, era donar un número, una xifra, de tal manera que poguéssim comparar. I que això, al llarg dels anys, per exemple, ara és evident, aquest any tindrem el 2025, quan acabem tot el resum, tindrem tot l'impacte del tema del Papa, que serà una xifra espectacular. Clar, aquesta xifra, si ens surt valor, m'invento, 3.522, podrem comparar amb altres valors d'altres anys i veurem si realment el Papa és un impacte que multiplica per 10 el que acostuma a passar o multiplica per 1, o per 2, o la meitat. O potser, i d'aquí no sé quants anys, Déu Nostre Senyor faci que triguem molt i hi hagi un altre canvi de Papa, podríem arribar a comparar quin volum d'impacte va tenir en el 2025 un canvi de pontífex, o si ara ho féssim retrospectivament, apliquéssim aquest mètode cap enrere amb l'anterior elecció, podríem arribar a fer una comparació. Aquí ja vaig més ràpid, no m'entretinc, però bueno, les categories que vam marcar de la categoria A i la B és molt clar, és a dir, a l'A anàvem a buscar el subjecte i a la B anàvem a buscar el tema. I això és el que ens permet que totes les notícies... Evidentment, hi havia temes que hi havia registres que podies arribar a posar 2 o 3 categories, però al final prioritzaves. I també us diré que al final van quedar com 20 o 30 registres que no sabia quina categoria posar i vaig dir, mira, més o menys, perquè al final, per tancar i que quadressin els números, no? Però era un resta molt menor. Sí que vam fer una cosa una mica, diguem, discutible, que, clar, si parlem de religió i comunicació, doncs és tant religió, la religió catòlica, com les comunitats evangèliques, com l'església ortodoxa, com l'islam, etc. Però, evidentment, quan vam començar a veure el volum, vam veure que s'havia de fer un tractament a part, perquè si no era dissoldre la resta de confessions. És veritat que al mapa de religions de Catalunya hi ha una confessió molt majoritària, que és la catòlica, i una part significativa, però que en percentatge és molt menor, d'altres confessions, i si sobre les confessió encara redueix més, aquesta proporció amb la societat catalana, quan vas a tema mitjans, es multiplica per 10. I al final haguéssim fet 4 notícies barrejades que no tenien cap sentit. Per tant,
Per això hem fet la categoria A i la categoria B, però que és la B a 1. Per què ho hem fet? Perquè la categoria A1 i la categoria B a 1 són exactament les mateixes notícies, però qualificades de manera diferent i que ja no estan amb la resta de temàtiques. És a dir, un tema de l'episcopat que està a la categoria 3, després pot ser que estigui a la categoria B2 si parla de temes socials o a la categoria B5 si parla d'abusos. El mateix registre després pot canviar de camp. En canvi, si de religions hem trobat, tinc la xifra aquí, no me'n recordo, aquí 300 insercions, estan totes tabullades i catalogades amb la categoria primera de A1 i amb la categoria B1. I amb la categoria B sobre què es parla, sí que vam apartar, sí que hi ha una certa consonància amb el tema, que per això vam donar aquest valor 0 del papat, perquè diguem que menja una mica a part. És a dir, si volem veure quin és l'impacte del fet religiós a Catalunya, doncs hi ha temes molt més vinculats a l'autosocietat, temes d'acció social, tot el tema de tradicions, de cultura, patrimoni, els temes d'escàndols, etc. Però el papat ja té una identitat pròpia, com que tot i que certament és un subjecte, però al final es tractava de crear una categoria papat i sobretot aquí ho vam fer, no tant per la resta de temes, que quan el papa parla de drets humans, ho posem a drets humans, quan el papa parla d'abusos, sinó per segmentar aquest tema que el 2024 ja ve a venir, malauradament, que era el tema de la successió. Llavors, aquí en el B0, que per això té aquest valor 0, és un tema que potser hi haurà un any que n'hi apareixerà. Que vam fer papat i successió, una és salut del papa i l'altra és successió del papa. Successió del papa entraria tot el procés de cònclave i tal i qual, per tant, podeu suposar que aquest any tal. I salut del papa, si és com ha passat en aquest últim relleu de pontificat, que hi ha un papa que empitjora la salut, o ara potser si hi ha alguna incidència, doncs aquí ho recolliríem. Però aquí ja només posem aquest, diguem, B0 segmentat és per això, pensant només en la salut del papa. I això ho teniu en les dades. Sí, com a aportació, aquí el que es compara, és a dir, una cosa és que surti un tema 10 vegades i l'altra és que quan sumis aquesta xifra que he dit de valor, surti 10. Què passa? Que hi ha temes que surt 7 vegades i el valor és 9, però hi ha temes que surt 16 vegades però el valor és 27. Què està dient això? Que és un tema que les insercions que hi ha tenen més difusió i més impacte, cosa que ara tampoc hauria de fer un estudi per arribar a aquesta conclusió. És a dir, quan hi ha un tema, però aquí diguem es demostra amb xifres, quan hi ha un tema del papa, l'expansió que té és molt més gran. Quan hi ha temes, que és la quarta columna, per exemple, de coses d'església diocesana, aquí hi ha molt de pes, que no ho he comentat, de temes de festa major, de tradicions, d'enramades, de celebracions de les parròquies, etc. Té un volum que és molt important, però normalment queda més reduït en l'àmbit de publicacions locals i, per tant, el seu impacte i expansió és diferent. Si això ho fessin segmentat en un territori, possiblement no ens passaria. Aquí ho fem perquè tal. I en l'àmbit de temàtiques, diguem, on hi ha aquesta dissonància, també és amb l'acció social, és a dir, que l'acció social quan es parla té un impacte superior, per tant és un tema, diguem, d'interès més generalista que local, i una mica és el mateix, amb les tradicions i amb els temes més, diguem, locals, doncs, per pes, i en l'àmbit també cultural. Hi ha molta cosa que es veu en les dades, molta cosa de cultura en el territori. És impressionant el nombre d'informacions que surten vinculades a aquest tema. I, en canvi, en tema d'abusos passa exactament el contrari. És a dir, que el nombre de... Quan hi ha una notícia d'abusos, a part de que tingui l'expansió local, però en l'àmbit generalista té una expansió potser del que hi ha més desproporció. Bé, acabo. Llavors, aquí hi ha una part que és la que potser hem aprofundit menys perquè ens hem centrat més en el mètode i que potser aquí hi haurien coses a millorar, que és dir, bueno, i un cop comptat tot això, quines conclusions arribem? Seria un següent pas que potser no hem aprofundit prou. Sí que algunes intuïcions,
que caldrà veure si es confirmen amb el temps. Algunes ja les he anunciat i acabo ràpidament. Però aquesta idea que la bona premsa sobretot és local, és a dir, la vida parroquial, associativa, sosté molt de gruix d'informació positiu en el territori, però que sovint es queden als mitjans de proximitat. Això, com que hem agafat molts digitals i de territori, pràcticament cada comarca avui té 2 digitals i cada, diguem, regió o cada demarcació potser té 1 o 2 diaris, no? I això, en canvi, com comentava, la polèmica s'amplifica, és a dir, els escàndols i els valors, els escàndols i conflictes. Aquí hi ha temes d'abusos sexuals, però també hi ha el tema de quan un bisbe diu una barbaritat o quan hi ha un enfrontament bisbes política, per exemple, aquí entraria en aquest espai o un conflicte dintre d'una comunitat, també. Aquí doncs entraria el conflicte entre veïns i alguna confessió, això entraria aquí, doncs sempre té més impacte que no pas el volum que ocupa. La idea que el catolicisme és molt transversal, és a dir, de fet, una de les dificultats va ser que els primers 3 mesos de buidatge es anaven movent els conceptes permanentment perquè, ostres, clar, això del catolicisme potser hauria de posar-ho aquí, que això és cultura. Home, clar, per això llavors t'oblides de la part artística, per això tal. I al final dibuixar les categories va ser un treball una mica complicat perquè és que és infinit. Es podia ordenar de moltíssimes maneres. I aquí, curiosament, amb un pes molt important de la vida consagrada, aquí em refereixo sobretot, aquí diu consagrada, però gairebé diria la vida monàstica, amb qüestions de tradicions i tal, té molt de pes. I finalment, que malauradament, amb l'àmbit de les religions no catòliques, que aquí les agrupo totes, el tema del conflicte o polèmica té molt de pes. I fins i tot, això és més una intuïció, però en l'àmbit internacional. És a dir, quan surten notícies internacionals d'altres de confessions no catòliques, normalment són conflicte. Això també passa amb la confessió catòlica. El que passa és que amb la confessió catòlica també hi ha el tema cultural, el tema històric i tal, que ho matitza més. En canvi, amb religions passa molt. Per això, excepte en premsa local. Premsa local sí que és més propera a parlar més de la presència d'aquestes confessions en el territori que no pas la premsa més d'àmbit nacional o estatal. Acabo aquí, que crec que m'he allargat. La idea, insisteixo, seria allò que he dit al principi. Aquesta és una idea, potser no era la millor ni la més bona, però també el fer un primer número i el treure-ho, doncs seria una idea de poder-ho confrontar. I sobretot el que dèiem, que el número 0 també ens permet tenir una petita trajectòria, no? I que quan parlem de conclusions, també quan tens altres números per poder comparar, fer una comparativa sí que ens permetrà tenir unes conclusions potser més de titular. La mentida que un periodista dic, quan ho parlàvem amb el Jordi, ens falten 3 titulars, no? Es poden intuir, però ens falta un cert recorregut. Moltes gràcies als dos. Si teniu ara, ens quedem uns minutets, si algú vol llegir una pregunta a la Jordi i als dos, tenim encara uns minuts. També hi ha alguna persona online, si voleu escriure o preguntar-ho. Si no, hi Sí, que vam un quart d'hora abans. Sí. No, anem en temps. Jo volia preguntar una mica això, si la idea de fer l'anual, com acaba sorgint, si trobeu algun precedent de bona pràctica, com se gesta una mica la idea de fer l'anual. No, alguna vegada ja havíem fet ara parlo més d'Animaset, com a empresa de serveis, i havia fet per algun client algun tipus d'estudi de posar-hi números d'impacte. Això és una cosa una tradició molt clara en l'àmbit de l'estudi periodístic. I també una altra cosa que havíem vist, que això potser seria una cosa que es podria incorporar, dades que, per exemple, genera el CAC d'aquest àmbit. Aquí seria un altre ventall, però clar, és que al final també és una qüestió de quines fonts podem assolir. Però aquí també hi hauria altres fonts que ja treballen això, però, per exemple, el CAC es centra en l'audiovisual. Però al final la idea ve més d'aquesta part. L'altra idea que fa confluir amb l'anuari és la idea, que és el que he presentat més la Glòria,
que el digital és molt efímer i que van passant coses, però qui se'n recorda que vam publicar fa un any? Bueno, de fet, nosaltres mateixos, quan vam fer la cerca i després jo la passava i penso, ostres, no passa això. Ja no te'n recordes de coses que han passat, no? O ara estem recuperant coses del 2010, quan va venir Manet 16, i no te'n recordes. És que va passar allò, que va fer això, que es va dir nosaltres. I en canvi, aquí queda. La idea al final, evidentment nosaltres som hiperdigitals, però la idea al final que el paper fixa, brilla i dona esplendor. Doncs aquesta és la idea. I al final ha cristal·litzat amb aquest format. Jo afegeixo que fa 2 anys vam tenir una trobada, que era la trobada anual de comunicació en Catalunya de Religió, on vam convidar també un membre del CAC i, evidentment, els participants també formaven part d'institucions, congregacions que ens donen suport, però que també, al final, formen part de la vida cultural d'aquest país. I una d'aquestes peticions era aquesta, no? És que planava sobre l'ambient, això que hem dit a l'inici, la sensació que els mitjans de comunicació quan parlen o potser desvia això, hi havia moltes crítiques, ho entenem, o que només se centraven en un tema i llavors al final va sortir aquesta idea, hem de posar xifres, hem de tirar endavant. I aquí, deixeu-me dir, al final va ser ell, el Jordi, que va agafar un dia i va dir hem de fer això. Bueno, té moltes idees, el Jordi, sempre diem en equip, té idees de bomber, algunes són realment molt bones, altres no, però quan vam concretar, vam dir, és que és una eina fantàstica, que al final Catalunya Religiosa ens demana moltes coses perquè som líders en informació religiosa, doncs anem a posar al servei una cosa que nosaltres intuïm, pensem, però hem de quantificar. Doncs aquesta va ser la idea del Jordi, que després, evidentment, en equip s'ha materialitzat, però que jo crec que també neix d'aquesta intuïció que porta anys veient i al final és posar al servei una cosa que se'ns ha demanat, una eina que era una flor buit, que ja veurem. També hi ha un factor que no em destaca gaire avui d'aquí, perquè tampoc era l'objectiu, però també és la part del monogràfic. És a dir, ja del monogràfic, nosaltres, com a Catalunya Religió, parlarem del mil·lenari de Montserrat i farem tota l'evidència informativa i anirem a tots els actes que hem pogut, que no hem pogut anar tots, òbviament, perquè és impossible, però probablement no haguéssim publicat una entrevista o un contingut parlant de com es comunica el mil·lenari, perquè com a informació. Però sí que, comença pel mil·lenari, però no se'ns acabaran els temes transversals, que any en any podem fer una reflexió d'una cosa que no seria el propi d'un mitjà de comunicació, sinó més de reflexionar i aportar idees i elements sobre com es tracta el fer religiós en els mitjans de comunicació. Hem agafat pel mil·lenari, però evidentment les temàtiques són immenses de temes que es poden plantejar des del punt de vista més d'això, de parlar de nosaltres mateixos, al final. I afegim també la reflexió que ens han fet amb Vicenç Villatoro i l'Anna Roig, que és responsable de comunicació de Blanquerna, que també ens donen un punt des de fora, a com institucionalment s'ha de comunicar també. És interessant veure l'entrevista del Jordi al portaveu de l'Abadia, com reflexiona concretament en preguntes, però quan ho contraposes amb el text de l'Anna i del Vicenç, et dona un gruix interessant. I després també la introducció que ens fa el president Duarte, al final posa en context el per què fem això. No és una necessitat que teníem, perquè de feina en tenim massa. És veritat que jo crec que una de les recances que va ser Jordi, no ens diem amb més coses, però jo crec que és que ho hem de fer, no? Aquest punt és que si hi ha algun moment, ho hem de fer ara, sense saber què passaria. L'article mateix que comentaves de l'Anna Roig sobre la comunicació institucional en valors és un article que no publicaríem mai al portal. En canvi, té sentit que existeix. Per acabar, intuïu alguns dels usos que podrà arribar a tenir, no sé si també com acabar fent un judici més perquè això mesura l'impacte, una mica el valor d'impacte, però també la part més qualitativa de com es comunica, si des d'altres mitjans es fa una visió més simplificada o una mica, és a dir, no sé, si en una línia s'intuïu els usos que se li poden donar. Clar, l'ús més concret, i temem una mica, és que sempre hem dit, és que els mitjans no parlen. No, sí que parlem. Hem dedicat un dia a parlar d'això. Ja, no. O sí.
O sigui, aquí, Clar. o sigui, veurem, Vull dir, aquí no Hi ha ho coses que sabem. sí que a mi m'han sorprès. Sí, que, sí, home, sí. Doncs no em pensava que això sortiria tant. Sí, o sigui, al final, clar, les eines d'estudi funcionen així, no? Tindrem un valor que no sabem si incidirà, tant de bo, jo crec que l'objectiu final és posar dades a una intuïció, insisteixo, en una intuïció que potser, si ho veus des de la pròpia confessió, creus que realment no es parla, però potser si veiem en retrospectiva després d'uns anys veurem que hem anat a millor. Tant de bo sigui una eina també per incidir socialment i explicar-li a tota la societat que el fet religiós, evidentment, és positiu, que és transversal a l'ésser humà i que té molta aportació positiva. Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots i també esperem que, com ho hem registrat, esperem també que la gent pugui aprofitar aquesta conversa que hem tingut aquí. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Però no és que d'aquestes... Molt bé, molt bé.